Nosaltres estem així perquè ens tenim una preocupació comú, que és donar feina als joves de Gandia, és una prioritat, i creiem també que és una urgència, i per aquestes dues coses fa uns dies vam donar trasllat al govern municipal d'un pla d'ocupació juvenil que, a més de donar feina als joves de la ciutat, tenia un caràcter urgent, i per això pensàvem que calia implementar-lo, que cal en marxa com abans millor, sense deixar passar més temps, perquè ens temem que la situació per la conjuntura empitjorarà i perquè, tot i que sabem que l'atur no és una competència estrictament municipal, tampoc els joves de la ciutat ens perdonarien que farem una altra cosa diferent a la que estem fent avui. No ens perdonarien que l'Ajuntament o les administracions o els grups polítics, en companyia dels sindicats o els empresaris, farem una altra cosa distinta. I per això el nostre partit ens va donar el lideratge d'una iniciativa que nosaltres vam presentar, que és la d'este pla d'ocupació, que vam traslladar al govern municipal i que agraïm que el govern municipal accepti, perquè no es tracta ni del Partit Popular, ni del Partit Socialista, ni dels empresaris, ni dels sindicats, es tracta dels joves de la nostra ciutat que no tenen en aquest moment una eixida laboral, però que sí tenen una titulació i una formació més que necessàries. Nosaltres som una organització volcada en els interessos dels joves, en les preocupacions dels joves, i en aquest sentit agraïm que el govern municipal agafi aquest guant que nosaltres li vam llançar i que fiqui en marxa, si pot ser en 15 dies, que no siga en un mes, i aquest és el prec que li fem al regidor, el pla d'ocupació juvenil urgent, almenys en aquesta primera branca que ha comentat Víctor abans, que era la de les 50 beques formatives en l'Ajuntament de la nostra ciutat. Nosaltres, hi ha qui pensa que l'oposició no té lloc a aquesta ciutat, nosaltres creiem que sí, que l'oposició és fer coses com les que estem fent avui, i un altre guant que llança també al regidor, si el govern municipal vol, aquesta fotografia es tornarà a repetir moltes altres voltes, sempre que siga per problemes dels joves de la nostra ciutat, i sempre que siga per aquesta qüestió ens van a tindre al seu costat. Torno a insistir en que el pla ha de ficar-se en marxa com abans millor, ho farem de manera conjunta, ho farem amb totes les forces polítiques, sindicals o la patronal que siguin necessàries, perquè la prioritat en aquest moment és això, i per la nostra banda màxima col·laboració sempre que es tracte de qüestions fonamentals com aquesta.